música que tenim millors o més formes de jugar, som més versàtils i crec que, per suposat, per el temps que ha passat, doncs ens coneixem més entre totes, no? La única cosa que yo quiero es salir y ganar mañana, porque... Jo personalment els vull donar a la Champions i anem a parella. Que és el que volem, és portar la Copa cap a Barcelona.